Esquerra Republicana acusa l'equip de govern de Tortosa de falta de transparència i de diàleg amb l'oposició. El portaveu Xavier Faura diu que en principi no donaran suport a les modificacions de crèdit que ha anunciat Meritxell Roigé per aprovar nous ajuts als sectors afectats per la Covid-19. Per tant, insistim, si des de l'Ajuntament no es presenta un pla, nosaltres no ens mostrarem favorables a l'aprovació de qualsevol modificació de crèdit i a la vegada no tornarem a caure en el parany de fer aprovar modificacions de crèdit en un sol paquet quan del contingut del paquet alguna inversió pugui ser perniciosa com ha passat estos últims anys. Faura també ha retret a l'equip de govern que les actes dels plens dels últims 20 mesos no estiguin publicades a la pàgina de l'Ajuntament. Fons municipals ho atribueixen a un endarreriment administratiu i recorden que els plens estan penjats al YouTube i a Ràdio Tortosa. D'altra banda, Esquerra presentarà una moció en contra de la condemna al raper Pablo Hasél i al conseller Bernat Soler i deixen clar que es desmarquen dels actes violents dels últims dies durant les manifestacions. I això no té res a veure amb que estem radicalment en contra dels aldarulls que es generen al final de cada manifestació quan es fan reivindicacions en favor de la llibertat d'expressió. Que insistim, el que va passar dissabte ho rebutgem de manera frontal.